Concertat del Parvit, presentada pel diputat senyor Alberto Jarau y Vicente del grup parlamentari Podem i Illes Balears. Té la paraula el diputat senyor Alberto Jarau. Gràcies, senyora presidenta. Bon dia a tots, senyores i senyors diputats, senyor Marc. Aquestes darreres setmanes hem assistit a una nova pugna entre el govern d'aquesta comunitat, un nou govern que pugna amb els col·legis situats en el Parvit, uns a favor, uns altres en contra, en aquest cas per suposar les irregularitats en els expedients de concertació d'aquests col·legis. Hem de recordar que aquests col·legis segreguen per sexe el seu alumnat quan tenia una sentència del Tribunal Suprem que indica que els centres que separen a nens i nenes en diferents classes han de quedar exclosos de la possibilitat de rebre concerts i, per tant, no s'ha de subvencionar l'educació masclista. I també convé recordar que va ser el govern del molt corrupte Jaume Matas, a l'agost del 2006, qui va concertar una sèrie d'aules des de 2007 fins a 2019, molt coherent amb la política del Partit Popular de desprestigi de l'ensenyament públic per provocar així fugida d'alumnes cap a la privada i cap a la concertada. Malgrat l'últim govern de Progrés ja va intentar suprimir aquests concerts emparant-se en aquesta sentència, un defecte de forma va impedir que es complís l'ordre de supressió del concert. Sembla que no va passar pel Consell Consultiu. Sembla que la història es repeteix i alguna cosa s'ha hagut de fer malament perquè ara el Tribunal Superior de Justícia de Balears torni a sentenciar en contra del govern. No heu pogut aturar la LOMCE, espero que esteu més encertats en aquest cas. En qualsevol cas, quina és la situació actual dels concerts dels col·legis del Parvit després d'aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Balears? Té la paraula el representant del govern. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies, senyor Jarau. Vostè i jo tenim coincidència amb una sèrie de coses que vostè ha plantejat. En primer lloc, és evident que la història dels centres del Parvic és una història no clara, és a dir, una història de favoritismes des del punt de vista de la venda de terreny i des del punt de vista de la forma com se duu el concert, del qual la realitat és la que jo estic dient. En segon lloc, vostè i jo estem d'acord en que l'educació segregada, i que algun diuen diferenciada, no és un model amb el que jo defenso. Jo respecto els pares i les mares que volen tenir aquest model educatiu, però no comparteix l'idea de concert educatiu en aquest aspecte. En tercer lloc, és evident que la LOMCE és una llei que malauradament jo no puc derrogar, no puc, és a dir, li per mi que no puc derrogar, molt gran m'agradaria, però això és una cosa que depèn del Congrés de Diputats i, en fi, de tot un pacte de polític. Però l'article 84.3 de la LOMCE diu el que diu, i diu que realment els centres concertats o els centres que tinguin educació diferenciada no han de ser objecte de discriminació de punt de la concertació. Per tant, aquesta és una qüestió. Després, nosaltres, el que hem fet quan vam arribar al govern és constatar una irregularitat. Hi havia, d'acord amb unes sentències judicials, hi havia un conveni entre la propietat i la Consell d'Educació que no se va tramitar. I, per tant, si no se va tramitar, no teniu ni informes jurídics ni econòmics adequats perquè això se pogués dur a terme aquesta concertació educativa. I així tot se va seguir pagant. I aleshores, des d'intervenció, se va dir això no se pot pagar perquè aquest conveni no s'ha tramitat i, per tant, no s'ha assignat el concert educatiu. I nosaltres vam fer una revisió, no tant per aturar el concert, sinó per fer una revisió del mateix. I aquesta és la situació que en aquest moment, a dia d'avui, tenim. Per tant, nosaltres ens movem en dos elements. Nosaltres, els principis, les tenim, que no acceptem aquest model educatiu, però també tenim clar que nosaltres ens hem d'apoyar a les sentències judicials. I aquí a les Illes Balears hi ha 4 sentències judicials que donen suport a que realment aquest tipus de centres es vulguin concertar. I tenen concertat infantil, primària, i se té concertat tot, excepte aquesta suspensió que realment la interlocutòria de la jutge ha fet i que realment nosaltres respectem com no pot ser d'altra manera. A partir d'aquí, nosaltres ens hem reunit amb els pares i les mares del Parvit, ens hem reunit amb la propietat en fer reunions per tal de realment arribar a un acord i fer un concert d'acord amb el que ha dit en les relacions judicials en temes de primària. En temes de secundària, la nostra posició és distinta. Senyor Jarau, vol fer ús de la paraula? Sí. Té la paraula. Sí, molt bé, moltes gràcies. Bé, li agraeix la confirmació de que vostè i jo coincidim també en la no segregació dels alumnes en aquests centres i també coincidim, crec jo, en que els col·legis concertats no poden suposar ni una privatització encoberta ni un negoci per a empreses que en moltes ocasions gens tenen a veure amb l'educació.
Consideramos que el que una administración democrática ha de hacer es controlar que los diners públicos, los de todos, cobresen las necesidades de todas las personas. El que no puede ser es que haya un trasvasamiento de financiamiento, y eso aquí también consideren, que anava a las escuelas públicas para desviar-ho cap a las escuelas privadas, como ha vingut passant en los últimos años, porque el Estado pretende estalviar en educación y sustituir escuelas públicas por concertadas. El primer es el primer. Garantir el acceso universal y gratuito a la educación, y eso fa la pública. Eso no significa apostar para suprimir las concertadas. Aquí también coincidimos. Los pares han de tener derecho a triar on volen que estudien els seus fills, pero han de ser todos los pares. Señor Jarabo, el seu temps ha acabat. Té la paraula el representant del govern. Li record que només li queden 10 segons. Sí, ho sé. No, jo, evidentment, amb això estic d'acord. Per nosaltres, la concertada ha de ser un servei públic i, en aquest sentit, nosaltres volem arribar a un acord de l'escola concertada, a los sindicats, per establir clarament les regles del joc. Moltes gràcies.